Nova xerrada del cicle Ebre, canvi climàtic i gestió de recursos que des de fa uns mesos organitza la plataforma en defensa de l'Ebre. Ha sigut el torn de l'enginyer agrònomic regidor de Tortosa i actual director de la UNED Josep Maria Franquet, que ha exposat la seva particular visió de la problemàtica al tram final del riu Ebre i que ha plasmat en nombrosa bibliografia. Franquet comparteix arguments amb la taula de consens i la campanya pels sediments. Recorda que les aportacions sedimentàries han anat a la baixa amb la construcció d'embassaments. Si al 1877 pel riu baixaven 30 milions de tones l'any, l'any 2000 n'eren només 100.000 tones. Els càlculs apunten a que són necessaris entre un i dos milions l'any. Moltes vegades, quan aquí ens diuen això són sediments molt difícils, això no està clar, eh? jo us puc dir que sí que està clar, sí, està perfectament clar, es pot fer. El que es necessita és voluntat política de fer-ho, que vol dir també posar diners, però es pot resoldre perfectament, si no la seva totalitat en bona mesura. I és molt important el tema dels sediments perquè és la pròpia configuració, la pròpia filosofia del Delta. Si no hi ha sediments, que és el que va formar el Delta, doncs no podem fer res. El que més seran parxes. Franqueta aposta per una gestió integrada a la conca, diferents mesures segons la zona i una taula d'entitats representatives amb la taula de consens com a executora. Creu també que discutir entre les anomenades mesures toves o dures és perdre el temps i apunta a la responsabilitat de l'administració per inacció. Hi ha un reglament de costes, que deriva de la pròpia desenvolupa, de la pròpia llei de costes actual, que diu que quan una costa regressiona més de 5 metres durant 5 anys seguits, automàticament està en situació de greu regressió, diu la, el reglament. I això obliga l'administració actuant, en este cas l'administració de costes, que depèn de l'Estat, a actuar. Actuar vol dir a fer barreres de protecció, a fer dunes, a fer el que sigui. Això ho han de determinar els enginyers de costes, no? Però, en definitiva, a fer el que sigui per a protegir el litoral. I això és el que s'està fent a molts de països del món. Però aquí no s'ha fet res. I en aquests moments, en totes aquestes zones roges que veieu aquí, ja s'ha produït aquesta regressió greu. Ja se tindria que estar d'actuar. I, en canvi, no s'actua. Franque també aposta per un cabal ambiental mínim superior als 200 metres cúbics per segon. Va començar l'exposició amb una reflexió. Els arrossos del Delta tenen un rendiment menor al d'altres zones espanyoles perquè l'aigua que tenim és pitjor i el terreny està més salinitzat.